Les jugadores del primer equip sènior femení del Club Balomano Granollers i algunes jugadores de la base no es van voler perdre divendres el comiat d'una jugadora clau per entendre la història d'aquest club els darrers anys. Joana Capdevila és tot un referent dins el Balomano Granollers, un exemple d'implicació i amor per uns colors que l'han portat a escriure una pàgina d'or del Club Granollerí. Ascens a la màxima categoria de l'embol espanyol. Capdevila s'acomiadava divendres de la seva gent i del seu esport forçada per les lesions. Porto moltes, una darrere l'altra, una darrere l'altra, tres operacions, dos, eh, dos vegades trencada i al final doncs, va ser haver de decidir per al meu futur com a professional, que el ser fisioterapeuta també necessito el meu cos per treballar molt i tot això, i la meva salut d'aquí un temps, o, o seguir, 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 seguir castigant-me i, i seguir jugant, llavors pues, doncs, no tenir la salut que necessito, no? l'ara ja exjugadora granollarina amb prou feines podia controlar les llàgrimes. Cap de Vila és l'exemple clar dels valors d'aquest club. Formada a les seves categories inferiors, ha aconseguit arribar al més alt i ho ha fet deixant una empremta imborrable. La pívot de Granollers continuarà vinculada al que és el club de la seva vida. En tot moment haig d'agrair el suport que he rebut per tothom, la part de tothom. Eh, tothom m'ha entès, ningú m'ha reproxat res i, i, i res molt contenta i, i, ara pues, a viure el balon mano des d'un altre vessant, que encara que hagi sigut una decisió molt difícil perquè ho ha sigut, molt meditada, molt difícil, molt dura, però crec que era el moment i, i res, i així ho hem fet. Sí. Ja està. emocions contingudes en una sala de premsa que es va quedar petita. Ningú va voler perdre l'oportunitat d'acomiadar com cal a una jugadora que ha marcat un abans i un després. Fins i tot José Luis Villanueva havia de fer esforços per no deixar escapar cap llàgrima. Per nosaltres ha sigut un exemple, el seu la seva, eh, el seu treball permanent per tornar a les pistes, per gaudir d'aquest eh, somni, per tornar a gaudir aquest any d'aquest seguim somiant. Ha estat eh, exemplar, ha estat disciplinada. Ens ha ajudat molt a exemplaritzar el que volem per les jugadores d'aquest club i de, de l'equip en quant a la, la seva voluntat de fer les coses molt bé per estar a disposició de l'equip. Joana Capdevila ha passat tota la vida defensant els colors granollerins, una passió que li ve de lluny, de fet, una passió que li ve de família. La Joana, a més a més, ve d'una família, una tradició eh, uh, familiar, eh, uh, una família molt vinculada a l'embol i molt vinculada a aquest club, aquests dies s'ha dit, però jo crec que és just, a més a més, de, de recordar-ho avui, un germà que ha jugat a, a en el club, dues germanes, una que encara hi està jugant i l'altra que també hi ha jugat, la mare que també ho ha fet, l'avi que també ho va fer, altres familiars que també ho han fet, per tant, expressa molt bé el que ha estat també una mica aquest, aquesta, el que és aquest club no? al llarg dels seus 72 anys de història. Cap de Vila no podrà ajudar les seves companyes a la pista, però sí que ho farà des de la banqueta. Joana Capdevila continuarà empenyent des de la banda per contribuir a que l'equip de la seva vida continuï una temporada més al més alt de l'embol femení espanyol. El seu exemple és ja història viva del club.